per què convoquem una manifestació per un finançament just al País Valencià. El País Valencià viu una situació d'emergència. Tots els indicadors econòmics i socials ho assenyalen. És cert que hi ha una crisi, però també és cert que tots els indicadors del País Valencià són pitjors que els de les mitjanes estatals. El País Valencià és la comunitat que, tot i estar per sota de la mitjana de renda estatal, paga més del que rep. Per tant, apuntem una necessitat, i responc a aquesta primera pregunta, per què convoquem una manifestació per un finançament just? Per dos motius. Per eixir de la crisi, sense finançament, evidentment cal una bona gestió, evidentment cal posar fi a la corrupció, però sense finançament no hi haurà eixida la crisi. I segona raó, sense finançament, en tot cas, l'eixida de la crisi tindrà un altíssim cost social i serà molt difícil o impossible fer un canvi de model econòmic, de model productiu, d'inversió productiva i d'inversió en investigació. Segona pregunta, què voldria contestar en nom d'Acció Cultural? Per què una associació cultural convoca una manifestació amb el lema per un finançament just per al País Valencià? Des del nostre punt de vista, la resposta és bastant clara. Les societats europees contemporànies són societats complexes, formades amb gent provinent d'orígens diversos. Però és clar que aquesta complexitat, aquesta diversitat, que és riquesa, necessita punts de trobada, o sigui, elements de cohesió social, sense els quals no hi ha projecte comú. En el cas del País Valencià entenem que la llengua i la cultura pròpies fan aquest paper d'element de ciutadania que ens agermana i, per tant, de punt de trobada en què la diversitat permet articular un projecte col·lectiu i un projecte de futur. Per tant, agermanant llengua i benestar social, estem oferint un projecte de cohesió social i de futur il·lusionant. Per tant, i en això vull posar l'accent, no volem ser simplement una quota. No volem ser simplement una quota de valencià en l'ensenyament, una quota de valencià en els mitjans de comunicació públics, una quota de valencià en l'administració pública. Volem ser l'element articulador de la societat valenciana, on llengua i finançament formen part indestriable d'un mateix procés de modernització. La crisi i les polítiques del govern espanyol i valencià dels darrers anys han fet augmentar la pobresa i l'exclusió. Fenòmens ambdós que afecten molt majoritàriament les dones, les persones migrants, la gent jove, les persones majors, les persones amb malalties mentals cròniques i ara també la infància. Els pressupostos públics dels darrers temps han suposat un decreixement de la protecció social. Les partides destinades a la dependència, els serveis socials, l'ajuda a la cooperació, al desenvolupament, al món rural, al medi ambient, etc. Acaba la introducció. Més crisi, més atur, menys protecció social i menys serveis públics és una equació funesta per a la majoria de les persones de les que només es salven les èlits econòmiques financeres que s'acullen al resguard de l'acció de govern. Perquè totes aquestes retallades es fan per a pagar el deute dels diners destinats a rescatar el sistema bancari. Els diners els posa l'Estat i les conseqüències les pateixen les persones usuàries dels serveis que presten les comunitats autònomes. I el document i el manifest és propositiu. Proposem solucions a aquesta situació. I en resum vaig a dir alguna solució que hem plantejat. Primer, una regulació laboral pactada per les forces socials, sindicats i polítiques i no imposada per el govern. L'educació com futur dels nostres fills i filles. Una aposta per l'ensenyament públic, gratuït, laic, coeducador, que transmeta el respecte a la diversitat social, sexual, de gènere i familiar. Una escola en valencià de qualitat. Demanem també la universalitat del sistema sanitari. La salut és un dret i no un privilegi. Hem d'apostar mantenir i augmentar les ajudes a la dependència.
No renunciar a les polítiques d'igualtat. Veritable aposta per una nova societat més justa. Cal lluitar contra l'explotació sexual de dones i xiquetes i garantir l'accés de totes les víctimes a la justícia, a la sanitat, al treball, a l'habitatge o el retorn als seus països. Cal oposar-se a una justícia per a rics amb les noves taxes judicials i que criminalitza els moviments socials reformant el Codi Penal. Impulsar una administració transparent, on la informació siga un dret i no un obstacle per al bon govern. Demanem més democràcia participativa. Cal una política de defensa del món rural, des del punt de vista mediambiental, econòmic i social. Cal invertir en medi ambient, en els nostres boscos i espais naturals, en una política de prevenció d'incendis forestals i contra el canvi climàtic, i recuperació dels nostres rius, aqüífers i zones húmides. Cal assegurar un sistema públic de serveis socials que garantisca l'accés a les prestacions bàsiques com un dret de ciutadania, evitant els processos d'exclusió social, assegurant la igualtat d'oportunitats, la promoció de l'autonomia personal i l'atenció a les persones en situació de dependència, a les persones amb discapacitats, als menors, als immigrants i a les dones. Proclamem el dret a una renda bàsica universal, no condicionada, individual i suficient en la seva quantia per assegurar una vida digna. I acabe. És imprescindible treballar pel dret a una integració social justa, democràtica i respectuosa amb les diferències culturals de les persones nouvingudes. La societat valenciana no pot assumir i menys encara permetre que el pes de la crisi recaiga sobre les classes socials més febles. La Generalitat, el Consell i les Corts han de pactar un pla alternatiu a les mesures actuals que faci recaure el pes de l'eixida de la crisi sobre aquells que l'han generada. Parlem també de la llengua i la cultura com un factor de cohesió social. Parlem del corredor mediterrani i altres infraestructures necessàries, d'una política hídrica, de la directiva del mar de l'aigua i de l'alliberament de l'AP7. I parlem també i denunciem la mala imatge de la Comunitat Valenciana. Estem disposats a treballar per a canviar aquesta imatge. Tots junts, els polítics, els partits polítics i els agents socials. I acabem ja. Està en les nostres mans. Si el patriotisme és el plebiscit quotidiani en les nacions modernes, caldrà que demà, després demà i per sempre més, oferim a les nostres conciutadanes i conciutadans i a les futures generacions de valencians i valencianes, amb les nostres fets i actituds, un exemple tal d'ètica, honradesa i compromís amb aquesta terra que faça que n'estiguen orgulloses i orgullosos. Todos bien sabéis nuestros derechos con esta política pues están un poquito vulnerados y no el repartimiento del dinero está injustamente hecho. Nada más obtenemos que recortes, recortes y recortes. Y eso implica que nuestra calidad de vida pues no la podemos tener como toca. Aparte de eso, pues hay también gente que está perdiendo sus puestos de trabajo en los centros porque no reciben pues, las ayudas que tienen que recibir por el gobierno de la Generalitat. Es una lucha muy dura, pero ahí estamos intentando que nos oigan y por eso yo creo que la plataforma pues nos hemos unido a esta manifestación porque creo que es lo justo reivindicar que nosotros, el colectivo de discapacitados, queremos una financiación justa y para poder tener medianamente una vida digna. Dir que estic molt contenta d'estar ací perquè feia molts anys que no podia estar a la roda de premsa d'aquest acte perquè els meus superiors consideraven que això no era notícia. Aleshores, és de veres que tinc així com una mena de taquicàrdia emocional, estic molt a gust. I pot ser al costat de plataformes amb situacions tan sagnants com la dels dependents o la cimera social o
tantíssimes altres, direu, i què fan els ex-treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, la plataforma 1009, adherint-se a aquesta convocatòria? Doncs mireu, una, perquè subscrivim plenament tot el que s'ha dit a la taula quan parlem d'un finançament just, i dos, perquè especialment si estem parlant de mitjans de comunicació públics en valencià, de qualitat, etc, etc, no podem estar pendents d'un govern a la Generalitat que està absolutament hipotecat i gustosament hipotecat per el poder que ens arriba de Madrid. A Madrid no veuran mai en la vida la necessitat d'informar del que passa ací, sempre i quan siga quelcom folclòric o anecdòtic. No sé, la tomatina de Bunyol és una notícia digna d'aparèixer a tots els mitjans de comunicació de tot el territori espanyol. Però només dir-vos que al Servei de Documentació de Ràdio Televisió Valenciana en aquest moment no hi ha imatges d'arxiu d'Ovidi Montllor. No hi ha imatges d'arxiu d'Obrim Pas. No poden fer el reportatge que volen fer pels 20 anys d'Obrim Pas i per l'anunci d'Obrim Pas. Han hagut de demanar ajuda a altres mitjans de comunicació perquè ells no en tenen. I això, independentment de moltes altres coses, deixar-ho sagnant, ignominiós contra la plantilla, deixar-ho ideològic, és a dir, deixa depuració, doncs això vol dir que és que els importa una fava la cultura d'aquest país. I mai, mentre eixe finançament pense més en cobrir les esquenes d'altres organismes que estan molt per damunt de nosaltres, mai no podrem tindre eixe mitjà de comunicació, eixos mitjans de comunicació públics en valencià de qualitat, sense censura i plurals, que donen veu a tota la gent, a tots els col·lectius, a tots els sectors, afins i no afins, és a dir, sense sectarismes. Aleshores, agrair, perquè ens adherim gustosament, és un honor compartir convocatòria amb tots els col·lectius i les plataformes que convoquen la manifestació del 27. Per a Comissions Obreres del País Valencià té molt de sentit la convocatòria pública i extensiva perquè siga massiva del conjunt de la societat civil valenciana la manifestació que anem a celebrar el dia 27 d'abril en commemoració del el nostre dia. Terra, llengua i cultura són tres elements indestriables que marquen un perfil d'un poble. És això el que per a nosaltres li dona molt de sentit, molt de caliu, més compromís per a estar en la nostra assistència. Insistim en la nostra assistència, insistim. Continuem sent agredits, malgrat que avui, 25 d'abril, tenim una bona notícia, com és el dictamen del Consell Jurídic Consultiu al respecte de l'aplicació de la LOMCE, on es reconeix que les llengües de parla catalana són perfectament constitucionals en el nostre ordenament jurídic, i crec que paga la pena ressaltar aquesta qüestió i aquesta situació, malgrat tots els entrebancs que estem de segurs que van a posar-nos. Avui, 25 d'abril, també rebem males notícies per a les nostres persones, per a la nostra terra i per al nostre país. Ja són 727.500 persones valencianes i valencians que no tenen ocupació. Això significa la friolera d'haver perdut 48.000 persones ocupades en l'últim any. I atenció, 35.000 d'elles venen del sector públic. Defensem els llocs de treball, però que cada persona faça una reflexió quan veja a través de totes les mobilitzacions des divendres, de la defensa de la sanitat, de l'educació, dels serveis socials, de l'atenció a les persones, que veja que està atentant-se cap a un model de benestar, cap a l'economia, cap a les persones i cap a les famílies. I acaba. Tot això no és possible si no n'hi ha un finançament just i real, on no es produeix malbaratament de recursos i on l'economia tinga el factor d'instrument d'atenció a l'economia productiva real, però també a les persones i a les famílies. I voldria parar
l'atenció en la meva finalització de que no ens valen acords estèrils ni possibilitats d'acords uns quan no estan en el govern i altres quan estan en el govern. Crec que la societat civil valenciana ja està escarotada d'aquestes qüestions, dels diferents acords de finançaments que han hagut per al País Valencià, i el que demanem, en tot cas, és algo que en el meu poble li diuen trellat i sentit comú. Més crisi, més atur, més protecció social i més serveis públics és una equació funesta per a la majoria de les persones. Per tant, ara que volem més finançació, però una finançació correcta que beneficia la majoria. Busquem que defense i ja fes un model de societat que defensem la majoria de la societat i que els governants governin per a la majoria, per lo que vol la majoria de la gent i no per lo que volen una minoria. M'obliga a tornar a parlar del tema de l'ocupació perquè avui han sigut les dates i per tant jo crec que toca fer una reflexió. En la nostra terra, que fins quan fa 4 dies ens diuen que eren els millors, els més grans, els números unos, tenien de tot, pues al final resulta que teníem corrupció, que teníem corrupteles, que teníem grans fastos i gastos que no sabíem per què se feien, perquè quedava molt bé per a quatre, i la realitat és que tenim una tasca de desocupats al voltant del 30% de que estan treballant en aquests moments de lo que és la producció activa de la nostra comunitat, des que per damunt del 30% ja tenim una tasca de paro de llarga duració, que és un tema molt greu, i afecta els col·lectius més fastidiosos, no? Els joves, les dones, els majors de 45 anys, ja està bé, no? Per tant, nosaltres convoquem aquesta manifestació des del convenciment de que va ser un èxit i no va ser l'última, la següent serà el 1 de maig, que serà la setmana que ve, que bueno, pues ja en el seu moment vos convocarem per a aquesta manifestació. Gràcies. Buenos días. En principio, daros las gracias por haber pensado en nosotros, en acordaros de que existe este pequeño colectivo humilde de personas del barrio, que es capaz ya de haber montado 23 manifestaciones, una cada mes, dando testimonio de hasta dónde esta política, este destarifo económico y de todo tipo, está afectando ya gravemente al ciudadano en su propia vida cotidiana. Nos quitaron la fe de campanar y nos la pusieron a la otra punta de la ciudad, sin transporte público, sin pensar que miles de personas dependían directamente de ellos para su calidad de vida diaria, el día a día. Actualmente están desmontando aquella fe de campanar por dentro, no se ve, pero se están llevando ya hasta las barandillas. Aquella fe está enferma, tiene una enfermedad que se llama los gestores, el Partido Popular de la Comunidad Valenciana. Pero nosotros no somos sino un ejemplo de lo que está pasando, por ejemplo, en Mislata, donde su hospital militar también, que podía estarle sirviendo de vehículo para su salud, se está también desmontando en beneficio de un hospital privado en Manises, de lo que está pasando pues, en Liria, de lo que está pasando con la sanidad pública a lo largo de todo el País Valenciano. Y lo peor de todo, que es lo que venimos a dar testimonio, de la sordera, de lo muda que está esta Generalitat. 23 manifestaciones, dentro de poco haremos ya 2 años manifestándonos, y está por ver que nos quieran recibir. Eso es lo peor, porque por lo menos que digan qué es lo que quieren hacer, si es que saben qué van a hacer con la sanidad y con muchos sectores que están siendo igualmente agredidos. Por tanto, por supuesto que convocamos como comisión humilde de la fe a esta manifestación, porque a ras de suelo también se intuye que va a hacer falta una enorme inyección de dinero solamente para dejar nuestra fe de campanar como estaba y solamente para dejar muchísimas cosas como estaban en esta comunidad valenciana que recibieron siendo hace 20 años efectivamente una de las mejores de España. Hay que ver cómo la están dejando. Por tanto, por supuesto, más y mejor financiación, pero por favor, no para hacer más torres de Calatrava, no para hacer más cosas de estas, para restituirnos simplemente como estábamos. Muchísimas gracias. Para nosotros es un honor estar en esta taula, también, Díaz Reis,
en la societat. Nosaltres és un honor estar en la xarxa de Televisió Valenciana, la de Televisió Valenciana que va lluitar exemplarment per la defensa d'un servei públic de la Televisió Valenciana, en la nostra llengua, i que no s'ha poder parar l'ERO, però esperem que ho parlem en els tribunals, i per tant, també és un honor per a nosaltres compartir la taula. I bé, nosaltres, respecte a la manifestació del 27, dir que patim un triple espoli, les valencianes i valencians. Patim un espoli com a país, un espoli fiscal important. No rebem els diners suficients per a gestionar les diverses polítiques del nostre país i no els rebem, malgrat que aportem més del que hauríem d'aportar a les arques de l'Estat. Un segon espoli és l'espoli que el Partit Popular de Madrid i el Partit Popular d'aquí, del País Valencià, es fa a cada una de les persones i cada un dels col·lectius i treballadores i treballadors, aturats, pensionistes, etc., perquè les seves polítiques retallades en drets socials, educació, sanitat, dependència, etc., fan que la nostra vida sigui cada dia més dura, en unes condicions cada dia pitjor. Estem acostumats als divendres negres, demà sembla que serà un divendres negríssim per a les persones, també les valencianes i els valencians, i tenim un altre espoli, que és l'espoli al nostre dret a decidir què volen ser com a poble. No tenim capacitat de decidir el nostre futur com a poble, ni tan sols en temes com desnonaments o com temes com què volem fer de l'horta o de la sanitat o de l'educació, ni tampoc un projecte nacional del país, no? Per tant, ens han segrestat el dret a decidir també com a poble, no? I davant d'això nosaltres reivindiquem un finançament just, reivindiquem un canvi de polítiques i de polítics que governen aquest país. És intolerable la situació de les Corts Valencianes en un grup parlamentari farcit de persones imputades, i reivindiquem també el nostre dret a decidir, com deia abans, i també, per acabar, i al fil de el que comentava Paco Molina, també reivindiquem el dret a que la nostra llengua sigui una llengua d'ús normal al país i també a l'ensenyament. Per això, no només ens manifestarem el dia 27, en la manifestació impulsada i convocada per l'Acció Cultural, com fem des de la primera, o des de sempre, pràcticament, sinó també ens manifestarem el 1 de maig i també, com no, hem convocat una vaga al sector educatiu el dia 9 de maig, en el qual també reivindiquem qüestions com aquesta, que la llengua nostra sigui la llengua d'ús normal al nostre sistema educatiu, entre altres qüestions. En nom d'Acció Cultural del País Valencià, aquesta manifestació és una doble crida, insistisc en ella. D'una banda, una crida al conjunt de la societat valenciana per tal de passar de la simple denúncia de la situació, dels casos que s'han de continuar fent de denúncia de la mala gestió i de la corrupció, una proposta a la societat valenciana d'aliança, de treball conjunt en positiu per tal d'oferir un model d'eixida a la crisi que siga respectuós amb els drets socials i també amb la llengua, la cultura i la identitat del país. I en aquest sentit, la manifestació del 27 d'abril és un inici d'un treball que valorem no només per la mobilització que pugui haver el dia del dissabte, que esperem que siga important, sinó sobretot com a inici d'un treball conjunt en la societat valenciana de trobar punts en comú i de treball conjunt i positiu i coordinat i generós en un moment de crisi i de dificultat i de dificultat d'aquest treball conjunt. En aquest sentit, per tant, és una oferta, pensem, generosa. I hi ha una segona crida, i aquesta és també molt, molt clara al govern valencià i al partit que té actualment majoria absoluta a les Corts Valencianes. Aquesta crida és que és a la reacció davant d'un moment absolutament important de cruïlla, d'emergència al País Valencià. O bé hi ha una aposta que més enllà de la retòrica s'acompanya amb fets a favor d'un finançament, i sobretot hi ha un canvi també en les polítiques socials i culturals, o bé, d'una banda, la situació se degradarà més, i això també tindrà un cost inclús electoral, i això el govern i el partit que li dona suport n'ha de prendre nota,
i a més nosaltres no ens han, i parlo per Acció Cultural i crec que també per les plataformes socials i els sindicats, no ens acontentarem exclusivament amb la retòrica. Ho diu el manifest, i amb això acaba, diu en una de les seues frases, el manifest de la cimera social, el Consell de la Generalitat i el seu president poden comptar amb el suport ferm de les organitzacions sotassignades per aconseguir aquest objectiu, objectiu que marca la manifestació d'aquest dissabte. Per a d'això cal un compromís de no transigir en la demanda, com s'ha fet en les darreres ocasions en què s'ha modificat el finançament autonòmic. Ja no podem admetre qualsevol cosa. Insistisc, ja no podem admetre qualsevol cosa. I per tant, és decisió del govern valencià si vol tindre'ns al costat acompanyant-lo o si ens vol tindre enfront. Si vol que això siga un punt d'inflexió per al diàleg social i per a l'eixida de la crisi i per a un canvi de model econòmic i productiu i per al respecte a la llengua i la cultura i per tant un punt d'inflexió al País Valencià, o vol que siga el principi del final d'un model polític que s'està esgotant i que ja no dona més de si i que per tant difícilment esgotarà a aquest pas la seva legislatura. I per acabar com a detall, per si de cas algú tenia els cartells, però sí que vull recordar, la manifestació serà dissabte a les 18 hores des de la plaça de Sant Agustí, teniu els convocants i després en acabar farem també un concert per a qui vulga gaudir també no només de la reivindicació en l'Auditori de Burjassot a partir de les 20 hores. I amb això us dono les gràcies per haver assistit a la roda de premsa malgrat el temps. I quan la nit ens ve a buscar